mateix l'anellament és un mètode d'estudi científic per a poder conèixer com estan les poblacions de les aus. Ha sigut un dia molt xulo, hi ha molta gent gaudint de les activitats que van preparar pel motiu del Dia Mundial de l'Aigua. Realment, dels últims recomptes que s'han fet d'ocells que estan passant aquí a l'estada o fins i tot que estan niant aquí, veiem com els aiguamolls se consoliden com un dels espais d'anidament de Lleida, un dels espais naturals més importants. Hem pogut fer totes les adequacions dels espais d'observació, de les torres d'observació, dels diferents entorns de l'aiguamoll per a poder-ho arranjar, i creiem que és molt interessant el fet que la gent pugui venir, pugui gaudir de les activitats que s'han preparat. És un espai obert, no? Per l'evolució que ha tingut històrica, doncs ja veiem que és un espai obert on hi ha les basses, hi ha prats. Notem que la gent té moltes ganes de sortir a fer activitats, i aquesta és una activitat ideal, és una activitat d'aire lliure, és una activitat completament segura, i creiem que la gent pot sortir una mica a poder-se esvair, fer esbarjo de la situació que estem vivint i gaudir de la natura, que per això tenim aquests espais a la ciutat.